Diumenge, el Club Patí Santa Eulàlia va organitzar un trofeu valoratiu al pavelló poliesportiu. L'objectiu de la jornada era que patinadors i patinadores realitzessin la seva actuació individual davant d'un jutge, com si fos un campionat oficial. Una manera de tornar a estimular la motivació dels esportistes del club després que la pandèmia provoqués un gir de guió a les nostres vides. La sessió de balls va començar a les 9 i va finalitzar al migdia. L'esdeveniment també va comptar amb la presència del Club Patí Lliçà i del Club Patinatge Artístic Laietà. Per algunes patinadores va ser el primer cop que un jutge avaluava la seva actuació, un fet que les va permetre expulsar-se els nervis que generen aquestes proves. Així doncs, el Club Patí Santa Eulàlia encetava el caseller d'actes organitzats després de més d'un any sense activitat a causa de la crisi sanitària de la Covid. De manera excepcional, la regidoria d'esports va permetre l'accés a les graderies de 6 familiars, 2 per esportistes durant 5-10 minuts, amb la finalitat de poder gravar els seus fills o filles. El consistori justificava aquesta acció com una prova pilot per comprovar la gestió de públic al pavelló i d'aquesta manera poder garantir en un futur el retorn dels aficionats a les graderies.